Banyoles serà una base d'estades per a esportistes xinesos com a mínim fins l'any 2024. Així s'ha acabat d'acordar després del viatge de l'alcalde de Banyoles, Miquel Noguer, i el regidor d'Esports, Jordi Congost, a la Xina, on es van reunir amb diverses personalitats dels esports i el govern xinès. Entre febrer i juny d'aquest any, gairebé un centenar de remers i de l'equip olímpic van estar entrenant a l'estany de Banyoles i l'experiència els ha resultat positiva. Tant és així que després de la reunió amb el president del Comitè Olímpic xinès i el ministre d'Esports, s'ha acordat que Banyoles sigui una base d'entrenaments no només de rem, sinó també d'altres esports individuals com piragüisme i ciclisme. Els visats a la Xina són de 90 dies i des del país volen que s'ampliï a 6 mesos. És per això que aquests visats hauran d'anar lligats a una formació. En aquest sentit, una vuitantena de remers i palistes estarien a la ciutat entrenant en períodes de 6 mesos, començant des d'aquest mateix gener, així com una vintena de ciclistes. L'objectiu serà preparar els Jocs Olímpics de 2020 i 2024, de manera que l'acord entre Banyoles i Xina s'allargarà com a mínim durant 6 anys. Si això fos així, ells també, una de les coses que ens varen mostrar molt d'interès, i per tant una de les coses que volien que anéssim, és que si això fos així, ells estarien disposats a tenir una base permanent a Banyoles. És a dir, nosaltres ens comportaríem el proper 6 anys a tenir sempre la quantitat és discutible i parlable i amullable, al voltant de 100-150 doncs, esportistes permanentment a la seva ciutat. Per tant, a crear com una base permanent d'entrenament. D'altra banda, també es va proposar que una quarantena de jugadors de futbol i bàsquet d'entre 15 i 18 anys vinguessin a Banyoles per establir-s'hi i aprendre la metodologia de treball europeu i tinguin un canvi de mentalitat per poder millorar els resultats de les seleccions. És a dir, que poguessin estudiar, que poguessin entrenar, que poguessin jugar, que es poguessin formar amb tots els ordres de la vida. I encara va anar una mica més enllà. Vostès els poden integrar a la seva societat? És a dir, els poden... Ell va fer servir una paraula que no us l'agafeu al peu de la lletra, però va dir, els podeu adoptar? És a dir, com dubtar, vull dir, els podeu... Els hi podeu fer... occidentalitzar, per dir-ho d'una manera, podeu acollir-los, formar-los, que convisquin amb la gent de... amb la gent, en aquest cas, de Banyoles, no? Aquest projecte, però, encara està en fase d'estudi, ja que hi ha d'haver molt més agents implicats, ja que alguns joves arribarien en edat d'escolarització i també s'hauria de comptar amb la complicitat dels clubs de bàsquet i futbol de la comarca. A la Xina també van viatjar representants de l'empresa banyolina Agenda Sports and Elements, que són qui han organitzat l'estada dels esportistes xinesos durant aquests mesos.